Bon dia. València Bàsquet va caure ahir en el que va ser possiblement el pitjor partit de tota la temporada. Va caure davant un Burgos que el seu xoc va ser molt fluid. Va ser un xoc en el que el valor circulava per fora de la zona, els seus jugadors exteriors van tindre molt encert i València Bàsquet no va saber arribar a aquests tirs. Destacar com no l'actuació de Jaciel Rivero, que va fer i desfer. València Bàsquet no va saber parar al jugador sud-americà. Tampoc va saber parar aquesta pluja, uns dies que està plovent tant, aquesta pluja de triples. Sembla que l'equip de Jaume Ponsarnau es pren els partits de Lliga com si foren entrenaments. I és que els resultats en Eurolliga i el xoc en Eurolliga no ha de veure res amb el que fa l'equip taronja en Lliga domèstica. Apuntar coses. Kalinic no apareix en tot el partit, que estava sent la pedra que mantenia l'equip, la pedra angular que mantenia l'equip en tots els partits. Tampoc apareix un Bojan Dublevic, que encara hi fer bones estadístiques no va estar al partit, i és la realitat, no va estar. Mike Toby, Joan Sastre, San Emeterio i, com no, la lesió que coneixíem a l'inici de setmana, Vanya Marinkovic. 4 baixes que estan pesant molt en l'equip taronja i que esperem no pesen molt més. Sí que és cert que que ahir el València Bàsquet va jugar amb Guillem Ferrando, Gilmar, Pradilla i Josep Puerto. Josep Puerto, que ja va consolidant-se com a jugador de primera categoria, però que encara i això són 4 jugadors amb molt poca experiència. Podem mirar i treure excuses de qualsevol lloc, però realment el problema està en que els propis jugadors es prenen la lliga domèstica com a entrenaments i solament cal veure l'actitud i el ritme del partit. Sí que és cert que molta gent està apuntant més cap a la figura de l'entrenador, no? O sigui, porta uns anys que Jaume Ponsarnau és totalment el punching ball, no? Tot el que València Bàsquet no fa bé acaba repercutint en la figura de Jaume Ponsarnau. I de fet, se li diu que és un entrenador de l'EV, no? Val. Ara més avant comentaré unes dades sobre si és entrenador de l'EV o no, si se pot considerar entrenador de l'EV o no. Recordar el futur de València Bàsquet en els pròxims dies. Del 13 al 20 jugarà 4 partits València Bàsquet. Si venia pesant-li molt els partits que està jugant de manera continuada, és a dir, en partits d'Eurolliga, de Lliga, sense descans i ara acusat per les lesions, venen ara dies, no sé com dir-ho, fotuts, sincerament i clarament fotuts, perquè València Bàsquet jugarà el pròxim 13 de novembre davant el Bayern, el mateix 15 davant el Joventut, el 17 davant Panathinaikos i el 20 davant Maccabi de Tel Aviv. És a dir, València Bàsquet ahir, possiblement, es va prendre un dia de descans, perquè el partit va ser totalment horrible. Tornant a la figura de Ponsarnau, per què dic que no és un entrenador LEV? Per a mi, perquè solament ha estat com a entrenador en l'EV mitja temporada. És a dir, totes les opinions que diuen que Jaume Ponsarnau és un entrenador de l'EV que sempre ha entrenat en l'EV és mentida. És mentida. Perquè Jaume Ponsarnau ha entrenat mitja temporada en l'EV. En aquesta mitja temporada va entrenar a Ricó Manresa. Un Manresa que portava 4 temporades intentant pujar a ACB. I no ho va aconseguir. Fins que Jaume Ponsarnau va arribar a la banqueta després que fora destituït Òscar Quintana. Llavors, a partir d'eixa mitja temporada, Jaume Ponsarnau va aconseguir consolidar un projecte en ACB amb
un pressupost que ja sabem que no és dels punters, i va estar des de la temporada 2008 fins a la 2013, és a dir, 5 temporades continuades, a un Manresa en primera divisió, després d'estar intentant-ho 4 temporades. Després, per tots és sabut, la seva trajectòria, és a dir, acaba a Manresa, se'n va a Sant Sebastià, a Donosti, talla en Donosti i acaba caient a l'estaf tècnic de València Bàsquet. Si parlem de trajectòria, crec que, bueno, sí, és curta, però perquè ell és jove, hem de reflexionar en l'edat que va fer pujar un equip ACB, en 36 anys. És a dir, segurament tindria jugadors de la seva edat o un poquet més joves. Té molt de mèrit. Però és que a més aconseguís consolidar un projecte en ACB. I a més, si voleu parlar de dades, anem a parlar de palmarès. Perquè pensareu que n'hi ha molts entrenadors espanyols de la Lliga ACB que estan per davant d'ell en palmarès. Vaig a ressaltar noms propis. Pedro Martínez, el gran entrenador que a València Bàsquet li tenim gran estima. Té 13 títols, dels quals 3 són en categoria júnior, és a dir, 10 com a professional. Porfi Fisac, 7 títols, dels quals 2 són en l'E Plata i un és un campionat U16, és a dir, 4 títols. Peñarroya, 7 títols, però 2 són, una competició de Lliga EVA i un altre l'E Plata, és a dir, no professional. Per tant, 5 títols. Xus Vidorreta, 15 títols, dels quals hem de llevar una primera nacional, que per a que vos situeu és en la categoria on jo jugue, una persona que no és professional, òbviament. Dels 15, tornem, primera nacional, 3 lligues EVA, 2 l'E Platas, és a dir, de les 15, solament 9 títols professionals. Ivonne Navarro, un altre referent que podríem mesurar-ho i comparar-ho amb Jaume Ponsarnau per ser un entrenador jove. 10 títols. Ivanovic, el gran entrenador, que hem de remarcar una cosa, li trau 17 anys d'experiència. 17 anys d'experiència. Ivanovic té 19 títols. Dels quals, d'aixòs 19, 4 són a Suïssa. És a dir, una lliga equivalent així a una LEB Fluixeta. I ara venen els títols de Jaume Ponsarnau. Un Jaume Ponsarnau que té 20 títols. Solament és superat per Pablo Lasso, que té 25. Un entrenador, Jaume Ponsarnau, que amb 49 anys és el segon entrenador amb millor trajectòria i millor palmarès després de Pablo Lasso. I un entrenador al qual li fan cas, sí que és cert que moltes mesures o molts 5 inicials són millorables. Moltes coses són millorables. Però el que és innegociable és que els jugadors no tinguen actitud. S'estan prenent l'ACB com a entrenament. Jo puc entendre que queda molt per a la Copa del Rei i que l'objectiu en el vestidor és arribar a la Copa del Rei, siga 8è, siga 7è. Estic segur que la derrota d'ahir no va preocupar al vestidor de València Bàsquet més del que preocuparia una derrota en ACB normal. Doncs aquest és el meu anàlisi. La meva opinió és que la gent que vol fer fora a Jaume Ponsarnau de l'entitat taronja és o bé perquè directament li cau malament, cosa que m'estranyaria perquè Jaume Ponsarnau és una persona impecable. Per resultats vull pensar que no, perquè per molt que es facin memes sí que és veritat que Jaume Ponsarnau aconsegueix els seus objectius. I recordem, el València Bàsquet va 5è empatat en el quart en Eurolliga amb un partit menys. És a dir, València Bàsquet està assolint, però de lluny, un objectiu que era quedar entre els 8 primers d'Eurolliga.
Queda molta feina per fer, Jaume Ponsarnau segurament s'equivoque molt més, però la situació actual en Lliga ACB no ve de la mà de Jaume Ponsarnau, ve de la mà de la falta d'actitud de jugadors de València Bàsquet. Toca reflexionar, toca donar una espentona als jugadors i toca canviar la dinàmica.